bones. Com estem? Ara feia dies que em trobava a faltar, eh? Falten uns vídeos. Però bueno, ja hi tornem a ser. Avui vull que feu un boli, un rotulador, un llapis, i un calendari, com aquest, important, aquell que teniu a casa penjat amb la paret, com aquest. I anem a buscar... Ui, és 1, eh? Anem a buscar el mes que ve, juny, i m'interessa que amb el rotulador marqueu 9, 10, 11 i 12. I ho subratllem. Vale? És important. Aquests dies celebrem la Cerdanya Happy Walking. I heu de vindre tots aquí. 4 dies, 9 excursions. Fantàstic. Coneixerem, sortirem a caminar, coneixerem la comarca, ens donaran de menjar la gent que fa productes alimentaris, ens ho passarem pipa, hi haurà un munt de gent, agafarem el tren. Serà divertidíssim. Així que, ja ho sabeu, i recordeu, Cerdanya, Happy Walking.